Avui estem davant de l'empresa, per desgràcia, per denunciar que la precarietat mata. Una empresa amb més d'una, dos i tres denúncies per salut i seguretat dels treballadors perquè està totalment obsoleta. És una empresa que està a Catalunya, que no està a cap país asiàtic i les condicions de treball són de país asiàtic. Per tant, exigir a l'empresa que deixi de la precarietat laboral i inverteixin salut i seguretat perquè ella és la responsable criminal de que una persona jove s'hagi mort. També per denunciar la falta de recursos d'inspecció de treball. És inacceptable que en la província de Barcelona tengamos el número de inspectores que tenemos. Es inaceptable que tengamos un servicio de denuncias vía online, un buzón donde supuestamente podemos denunciar y nos van a dar respuesta y que no funcione. Esto es inaceptable. Es inaceptable que la Administración no aporte los recursos necesarios para evitar más muertes. I també al mateix temps, les denúncies a inspecció s'han de resoldre. Per tant, la inspecció de treball ha d'actuar. Ja va tard, també el mort penja sobre les esquenes de la inspecció de treball. Per tant, exigir tant empresa com inspecció de treball que es posin les piles perquè, per desgràcia, la precarietat mata.